Bon dia a tothom. Com a president de la Societat Catalana de Pedagogia, és un plaer per a mi fer la presentació del setè webinar de la Revista Catalana de Pedagogia. La Societat Catalana de Pedagogia és una societat científica fundada el 12 de juny de 1984. Com podeu veure, enguany fem 40 anys de joventut. I, per tant, doncs, aquest és també un motiu d'alegria per a nosaltres. Es va ser fundada com a filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Una de les nostres finalitats és esdevenir un espai d'anàlisi, de reflexió i diàleg sobre la situació actual de la pedagogia i l'ensenyament a Catalunya i la resta de països catalans. És per mi també un plaer de poder-vos presentar aquest webinar intitulat Ecopedagogia, mirada compromesa i integral per al desenvolupament de la ciutadania. Realment és un tema novedós, interessant i actual. Per tant, doncs, sense més, passo la paraula a la nostra coordinadora, la Ruth. Endavant, Ruth, quan vulguis. Gràcies, Josep. Per mi també és un goig aquesta setena edició, per tant, la setena vegada que ens trobem amb un enregistrament com aquest en el que es difonen alguns dels millors articles que tenim el goig també de publicar a la Revista Catalana de Pedagogia. En aquest cas, ens trobem en difusió, en una mica a parlar una mica sobre els articles que hem publicat en el volum 25, que tot just ha sigut el primer número que hem publicat aquest any 2024, des del mes de maig, que va sortir a la llum. I bueno, tenim el plaer de tenir aquí a quatre dels nostres autors i autores. I presentarem tres articles d'aquest volum que es va publicar al maig. En primer lloc, permeteu-me que llegeixi els títols, no? Hi ha Stories that Move amb els estudiants de Pedagogia de la Universitat de Barcelona, una experiència i també una recerca sobre autoeducació, coeducació i altereducació, que vindrà a càrrec de dues de les seves autores, que és la Mònica Ferrer i l'Anna Aroca. Les tenim aquí presents. En segon lloc, també presentem l'article anomenat, titulat La importància de la vinculació amb la natura en la creativitat infantil, en aquest cas a càrrec d'Anna Girbau, que també la tenim aquí present. I el tercer dels articles avui que presentarem es titula L'alumnat amb trastorn de l'espectre autista a les Illes Balears i vindrà a càrrec d'en David Sánchez, que també el tenim aquí present. La dinàmica una mica, jo estaré moderant o intentant moderar, intentant facilitadora una mica d'una dinàmica rapideta que vindrà a ser doncs, que ens farem unes preguntes curtes i les autores i autors doncs, ens donaran resposta de forma molt sintètica perquè quedin ganes de llegir els seus articles, no ho explicaran absolutament tot, sinó que ens faran unes pinzellades per tal d'animar-nos a saber més del seu treball. Sí, són poques persones que estan ara connectades, però si en algun moment alguna vol tenir alguna pregunta, doncs ho pot fer a través del chat, que intentaré també donar veu, o també poden parlar, el que no es pot és difondre la imatge, però sí la seva veu. Vull dir que en qualsevol moment podeu intervenir si hi ha alguna qüestió que vulgueu també aprofitar que estan aquestes autores i autors aquí presents i voleu doncs, estar en contacte directe. Doncs, si us sembla, començo a llançar la primera de les preguntes que tenim preparades, en aquest cas adreçades a la Mònica i a l'Anna Aroca, i és sobre el seu article de Stories that Move. Clar, la primera pregunta que se'ns pot suggerir només amb el títol és en què consisteix aquest projecte que sembla tan interessant anomenat Stories that Move, històries que ens mouen, no? Que ens puguin fer 5 cèntims d'això. Doncs el projecte Stories that Move, que com tu has dit, és, la traducció seria Històries que ens mouen, és una eina educativa en línia desenvolupada per la Casa Anna Frank per combatre la discriminació, la violència i els prejudicis basats en la identitat com l'ètnia, la religió, el gènere, l'orientació sexual, la discapacitat o qualsevol altre factor de diversitat. I és un recurs dirigit especialment a joves, però no només, amb la intenció de proporcionar un espai de reflexió crítica i empoderament davant situacions de discriminació que hagin patit,
però també pot ser utilitzat doncs, per educadors, activistes i qualsevol altra persona que vulgui promoure la justícia social i la convivència intercultural, no? L'eina està dissenyada en format Blended Learning, que és un model d'aprenentatge que combina l'ensenyament online amb l'ensenyament presencial. I centra en narracions via storytelling de joves de tota Europa que comparteixen les seves experiències personals sobre identitat i la seva experiència amb la discriminació. I a través de vídeos, testimonis, els usuaris doncs, reflexionen, els usuaris, els joves amb els que va dirigit, però hem dit qualsevol persona, no reflexionen sobre les situacions de discriminació en diversos àmbits, com l'escola, la feina, la comunitat, i exploren temes, no, Mònica, com la tolerància, la justícia, els drets humans, no? Sí, de fet, són aquestes històries, no, dels joves els que li donen títol a l'eina, no? Històries que mouen. Això ve de tot el que els joves expliquen, les seves pròpies experiències, tant havent patit discriminació com ells mateixos havent exercit, no, aquesta discriminació, cosa que també és molt interessant de treballar. És una eina que, com bé has dit, Anna, és blended learning, el que significa que és que barreja aquests moments, no, de, més tecnològics de compartir la pantalla al projector i que l'alumnat vegi doncs, una pantalla, no? I el propi alumnat també té el seu dispositiu amb el qual va passant pantalles i va jugant, no? Té aquest component de gamificació. És una eina que està molt ben estructurada i està ja molt, molt, molt ben pensada, amb 5 unitats, que explico breument, que la primera és Seeing and Being, o Mirar i Ser, que és la traducció que s'ha fet al català, on es treballa sobretot el tema de la pròpia identitat, de conèixer-nos a nosaltres mateixos, de quins són els prejudicis que podem tenir envers les altres persones. Una segona unitat, que és Afrontar la discriminació, on es treballa precisament com són tots aquests processos de discriminació, com es donen. Un tercer que és màstering de... No, un tercer que és històries de vida, on es presenten històries de persones i activistes que han lluitat pels seus drets i en aquest sentit aquesta unitat també s'utilitza molt a les classes d'història, no? Per treballar tot el tema de l'Holocaust, perquè tenim algunes històries que són de persones doncs, que van viure, no? Aquestes experiències, que van lluitar contra els seus drets, a favor dels seus drets. El quart, sobre com dominar els mitjans, que és mastering de mídia, no? Com es donen totes aquestes situacions de discriminació als mitjans. I l'últim, que és entrar en acció. Vist tot això, totes aquestes situacions de discriminació, com es produeixen, què és el que podem fer nosaltres per intentar revertir o intentar que millorar una mica aquesta situació. És en aquest punt, no?, en el que parlem de que Stories That Move s'emmarca dins del que és la ecopedagogia i el motiu també pel qual està en aquest número, no?, de la revista. Bàsicament, un corrent educatiu que proposa que hi ha d'haver un aprenentatge integral que integri la dimensió individual, la social i l'ambiental, que com he comentat, doncs, l'eina sembla que ho recull força bé i que no només busca desenvolupar una consciència crítica, sinó també fomentar una connexió amb l'entorn natural i social, no? Al final, amb l'objectiu de formar ciutadans compromesos amb la sostenibilitat i la justícia. Exacte, això ho fem amb bastants materials didàctics que té l'eina, no? Que aquests materials didàctics es poden utilitzar fent servir l'eina o sense fer servir l'eina, és a dir, són materials que estan penjats a internet de forma completament gratuïta, és a dir, no és necessari, tot i que l'eina també és gratuïta, fer servir l'eina per utilitzar els materials, no? Hi ha vídeos, de fet hi ha més de 70 vídeos enregistrats amb històries reals de joves que parlen en primera persona, no?, explicant les seves experiències, com han estat discriminats o ells la discriminació, no?, que han pogut exercir, de diferents perfils, no?, des de doncs, ja, joves musulmans, joves amb discapacitat física, gitanos, jueus, refugiats, gent que ha patit discriminació per ser del col·lectiu LGTBI, etc. Hi ha un rang molt, molt ampli de vídeos, estan tots subtitulats a, Mònica, quants idiomes? 7, 8, molts? Ara no molts. recordo. Els quals
subtitulat, a català també, òbviament. Després també a fitxes per treballar l'aula de forma física, és a dir, no, no és tot, no? Però amb l'ordinador hi ha fitxes per treballar a l'aula en cas de no tenir doncs, un ordinador per cada alumnat. Cada unitat també té guies didàctiques dirigides als educadors i a les educadores, no? Per cada itinerari, per cada tema que es vol treballar, no? Per com aplicar una mica, doncs, dona idees, no? Per com aplicar cada una de les diverses línies, no? De l'eina. Hi ha un glossari també molt ampli i després, com deia, no? Que has dit abans, Mònica, les veus expertes de gent, no? Que forma part de la història, no? Que ha patit doncs, discriminació durant doncs, la Segona Guerra Mundial o bueno, durant èpoques de la història i veus expertes de gent, doncs, pedagogs i gent experta que parla d'aquests temes rellevants i dels fonaments didàctics, no? De tota l'eina. Sí. Ja, bueno, per acabar una mica l'explicació de l'eina aquesta, doncs això, sobre els fonaments didàctics, que es basa sobretot doncs, en l'storytelling d'aquests joves que expliquen les seves pròpies històries. Proposa un aprenentatge actiu en el que hi ha activitats pensades per fer en parella, per fer en petit grup, per fer en tot el grup classe, no? Que realment siguin tots els participants que participin activament, no? I finalment, el que s'anomena visible thinking, o el que traduiríem com a pensament visible, que és bàsicament una metodologia que el que pretén és fer visible el pensament mitjançant unes rutines, no? En aquest cas, a l'eina aquesta s'utilitza la rutina veure, pensar i preguntar-se. En molts casos, doncs, se'ls presenta una imatge i sobre aquesta imatge, abans de treure qualsevol conclusió, se'ls demana aquests passos. Primer de tot, se'ls pregunta què és el que veuen sobre la imatge, després, què pensen sobre aquesta imatge i, finalment, quines preguntes tenen sobre aquesta imatge, no? Una mica per intentar pautar i fer visible què és el que estan pensant els alumnats. Bueno, i jo crec que això seria un resum en què consisteix aquesta eina. Moltes gràcies, Mònica i Anna, pel vostre petit tast. Molt bé. I ara després seguirem amb més preguntes, però ara de moment ens anem cap a una altra temàtica ecopedagògica. També ens anem a la natura, a mans de l'Anna Girbau. I la seva pregunta, així inicial, té a veure amb, perquè ella ho anomena en el seu article, quins són els perills, sense que ens vols fer 5 cèntims, no? Dels perills de la desconnexió amb l'entorn natural i, per tant, en la contra, doncs, quins beneficis suposa justament afegir la natura en el que és el desenvolupament integral de les persones i del nostre benestar. Doncs, en primer lloc, agrair el fet de poder compartir aquesta estona amb vosaltres. En un moment on veiem que ha augmentat la desconnexió amb la natura, i segurament en vam prendre molta consciència durant l'època del Covid, hem vist a través d'aquest estudi doncs, com aquesta desconnexió genera, no?, uns perills o uns elements perjudicials, no?, en el desenvolupament humà i com està bé fomentar, no?, la connexió amb la natura per afavorir una sèrie de beneficis. La llista pot ser llarguíssima, l'he intentat sintetitzar amb els que considero més rellevants. Un primer perill o un element negatiu a tenir en compte és que es detecta una falta de vinculació i això porta un desconeixement del món natural. I sabem que només podem estimar i cuidar allò que coneixem. Per tant, el fet de no conèixer i no estar vinculats amb l'entorn doncs fa que hi hagi una menor atenció o cura cap a l'entorn natural. Després veiem que també hi ha processos de biofòbia. Entenem per biofòbia aquella por o aquell rebuig cap a allò natural. I això desencadena, per exemple, doncs, que hi hagi una major acceptació d'accions que perjudiquen la natura. Per exemple, no? Veiem que és habitual que hi hagi persones doncs, que
matin serps o insectes perquè els hi provoca por o rebuig quan aquests animals són uns grans controladors de plagues i pol·linitzadors. Per tant, tenen un efecte, incideixen negativament en la natura. Si ens centrem més a nivell de salut, també veiem que hi ha alteracions importants derivades de viure en entorns poc naturalitzats, és a dir, hi ha majors nivells d'estrès, d'ansietat. Això ens provoca doncs, també elements de caràcter motriu. Per tant, encara que visquem en entorns urbans, doncs hauríem de buscar espais naturalitzats i reivindicar-los. També s'observa que, malauradament, cada cop hi ha menys coneixements sobre els processos naturals i de les diferents espècies. I que això porta a que a vegades entenguem la natura com a font de recursos i no com un context en el qual formem part. No? Posaré un exemple, doncs, extracció de minerals, extracció de petrolis, extracció de llenya, doncs, per generar energia, però no som conscients de l'impacte que això genera en el nostre entorn natural. No? Perquè hi ha una situació de l'ésser humà com a centre i la natura és la que ens aporta aquests recursos. Si fem un canvi i ens centrem en els beneficis, veiem que la natura permet regular, per exemple, els nivells d'activació i reduir l'estrès. S'ha comprovat, per exemple, que té un impacte molt positiu en infants i joves amb impulsivitat i atenció, és a dir, que tenen més siguin o no diagnosticats amb trastorn de TDAH, veiem, no, doncs que la natura fomenta una major atenció i una regulació dels nivells d'activació. També la natura permet que les persones segreguem endorfines i dopamina, produint una situació o una sensació de plaer i de benestar. Per tant, a nivell de salut, però a nivell també d'emocions, doncs ens provoca aquesta calma, aquest relax, però també ens predisposa estar molt més conscients i ens predisposa a poder aprendre i estar en relació i amb l'entorn natural. També veiem que les relacions personals que s'estableixen en entorns naturals són més riques i diverses, segurament també derivada d'aquests nivells d'activació amb una regulació més equilibrada. Veiem doncs, que són relacions molt més riques, molt més diverses, molt més calmades. Per tant, a nivell de comunitat també té un impacte. I finalment, per acabar amb aquesta primera pregunta que ens formulava la Ruth, dir que un benefici que també hem detectat és que ens permet vincular-nos amb el territori i, per tant, fomentar un sentiment de pertinença a la comunitat que és molt positiu en un moment on, malauradament, no, vivim en un sistema capitalista que promou un individualisme, doncs crec que el fet de que hi hagi espais o elements que promoguin aquest sentit de pertinença a la comunitat i, per tant, també que afavoreixin processos participatius i de transformació social, crec que és important recalcar-ho. Doncs moltes gràcies, Anna, ens has convençut. Bé, jo ja estava convençuda, però ens has convençut encara més de tots els beneficis i les aportacions d'aquesta vinculació tan important amb la natura. Ara ens anem a una altra temàtica afí,
que té a veure amb els trastorns de l'espectre autista i en un entorn diferent que és les Illes Balears. Va per tu, David, aquesta primera pregunta, que té a veure, bueno, com la teva temàtica és aquesta, doncs il·lumina'ns una miqueta més sobre el concepte que tu treballes en el teu article del TEA i també com queda definit, que també ho esmentes, no?, dins d'aquestes categories que han estat específiques de suport educatiu, les NESE, d'acord? Bé, bon vespre a tothom. Primer de tot, vull agrair aquí a l'Institut d'Estudis Catalans es poder difondre la nostra investigació arreu de tots els territoris de parla catalana. Començaré amb una petita introducció de lo que és el TEA o la definició clínica de TEA segons el DSM-5. El DSM-5 és el Manual de Trastorns Mentals. Si ho podeu veure, ho teniu una imatge. Bé, suposo que sí. Llavors, segons el DSM-5, el TEA ve determinat per lo que és dificultat de socialització i comunicació amb comportaments restrictius i repetitius del nostre alumnat. Tindríem diferents graus de TEA, grau 1, 2 i 3. El grau 1 vendria el que és el TEA més lleu i el 3 seria el més greu. Però a partir d'aquí nosaltres fem una petita reflexió perquè si anem el que és simplement a la definició de lo que és l'alumnat TEA, realment els nostres alumnes, quan parlant de dificultat de socialització i comunicació i comportaments restrictius, no se reflecteixen en la problemàtica educativa que tenim realment a les nostres aules. Llavors, anem un poquet més enllà de lo que és realment un alumne TEA dins l'aula. L'alumne TEA dins l'aula és un alumne únic en principi. Té unes característiques i unes qualitats úniques que tenen tots els alumnes, però en aquest cas estaríem parlant d'alumne neurodivergent. Moltes vegades hem de definir ben clar que el TEA, o hem de matisar, que el TEA no és una malaltia, sinó que és una condició de desenvolupament neurocognitiu. Per tant, no es pot curar. A vegades, quan parles amb els diferents professionals en l'àmbit educatiu, te diuen, no, és que ja està medicat, ja ha minimitzat les seves problemàtiques i el que fem és atendre sobretot a les seves comorbiditats, com poden ser el que és el TDA, agressivitat, hiperactivitat, frustració, etcètera, etcètera, etcètera. És molt important saber també de que TEAs, hi ha un ampli ventall de TEAs i que hauríem de determinar sempre que fem un diagnòstic de l'alumnat a la seva capacitat cognitiva. Que, al igual que els neurodivergents, no és el mateix tenir un alumne TEA amb discapacitat que el funcionament, el mateix passa amb el neurotípic. No és el mateix tenir un alumne amb superdotació o altres capacitats que un alumne que té una capacitat límit. Com ja hem parlat abans, les comorbiditats, per ser una dificultat de neurodesenvolupament, estan àmpliament associades al que és el TDAH, el trastorn d'aprenentatge, el trastorn específic del llenguatge. L'alumnat TEA, més enllà d'aquesta dificultat de socialització i comunicació, que és l'aspecte més clínic, té una comunicació molt variable, que pot venir amb una disfunció del llenguatge fins a una capacitat de tenir un llenguatge però molt, molt, molt específic. Evidentment, tenen dificultats socials i és un desafiament constant les interaccions socials. El problema que tenim és que nosaltres aquí a les Illes veiem molt d'alumnes que estan diagnosticats amb TEA que no es relacionen amb altres companys. I és una feina que hem de fer molt sovint a les escoles i instituts dels nostres centres. Habilitats mentalistes. No tenen aquesta capacitat per inferir els pensaments dels altres. I aquí que moltes vegades es provoquen aquestes frustracions, agressions, ira, etcètera, etcètera. Un aspecte molt important quan nosaltres actuem amb els professionals de l'educació és que els diem que han de ser molt clars amb aquest alumnat. Necessiten instruccions i expectatives clares i a curt termini. Per què? Perquè ja sabran què s'espera de cada un d'ells en un moment concret.
El seguiment ha de ser per part de tot l'equip docent. No és només funció del que és el tutor o el professor que estigui en aquell moment amb l'alumne. És funció de tot l'equip que estigui pendent del que és tots els alumnes neurodivergents en aquest cas. Un altre aspecte molt a destacar és la sensibilitat sensorial. Molts dels nostres alumnes tenen hiper o hiposensibilitat a estímuls com el llum, olor, soroll, textures, i una de les coses que més crida l'atenció és el grau de renou que hi ha a les nostres aules. Normal que els nens a vegades es puguin frustrar i de la frustració venen ja conductes com poden ser conductes agressives o de frustració molt accentuades. Per tant, ha d'haver una estimulació sensorial molt controlada. Important el mantenir rutines importants amb el nostre alumnat TEA. Com veus, sortim un poquet de lo que és aquesta definició simplement clínica, sinó que ja anem a lo que són les diferents variables com a alumnes que tenim en els nostres centres. Necessitat d'un ambient estructurat. No necessiten canvis continus. No necessiten estímuls, per exemple, quan fem un reforç de la calma o una aula de la calma, per aquells moments que el nostre alumnat està molt frustrat, moltes vegades ens creen aquests racons amb molts d'estímuls visuals i queden a nivell de decoració estupendos. El problema és que aquesta sobreestimulació incideix sobretot amb el gran nin amb el qual el nin es pot autorregular. Després, un altre dels aspectes molt important que hem de tenir amb aquest perfil d'alumnat és l'anticipació. És molt important que ell sàpiga què s'espera d'ell en cada moment. D'aquesta manera evitam aquesta frustració i que la frustració ens derivi després en conductes, pues, conductes desafiants o que suposi ja, com ho diria, per dir-lo d'una manera més, no entri en conflicte continu amb el professorat i els seus companys. L'alumnat TEA és un alumne que té moltes vegades interessos específics. Són molt bons amb aquells interessos que li agraden. Inclús poden tenir interessos molt intensos. I a vegades inclús arriben a tenir talentositats. Per tant, associar l'alumnat TEA amb discapacitats intel·lectuals és una errada. Poden tenir alumnes d'alt funcionament, inclús arribar a tenir el que és talentositats. I tots sabem que la talentositat és un aspecte dins el que són les altres capacitats intel·lectuals. Aportant un poquet més del que ha estat aquesta experiència i aquesta investigació, és aquest aprenentatge pràctic. L'alumnat TEA el que necessita és un perquè, que el seu aprenentatge sigui totalment pràctic i que ell pugui posar i emprar tot d'una que l'hagi après. Ha de tenir un objectiu clar. No li interessen objectius que es puguin difuminar en el temps. Altre aspecte és la seva creativitat. Tenen un punt de vista del nostre món, de lo que és la percepció de les relacions socials, de les relacions a la natura, totalment diferent de la qual tenim nosaltres. No vol dir ni que sigui ni pitjor ni millor, simplement diferent. Fascinació per els detalls. Us posaré simplement un exemple. Vosaltres heu practicat moltes vegades aquest llibre que es diu «On està Wall-E?». Doncs ells el detecten tot d'una. On està la diferència? On està aquells punts que els interessen? L'aprenentatge, evidentment, ha de ser en base a les seves capacitats i sobretot en les seves capacitats cognitives. Tenen moltes dificultats amb els canvis d'aula, els canvis de lo que són patis, els canvis de lo que és professorat. Això a vegades els crea molta frustració i ansietat. I bé, per no allargar-me més, sobretot dir-vos que la seva interpretació és molt literal i que moltes vegades tenen una memòria visual molt important i molt definida. Moltes gràcies, David. Fantàstic també aquesta mirada tan funda sobre aquest alumnat neurodivergent. Ara fem un altre retorn cap a la mirada, diguéssim, del recurs de Stories That Move que ens presentaven fa un moment l'Anna i la Mònica. I llavors tornem a fer una pregunta per elles que té a veure amb el recurs i sobretot té a veure també
De fet, després de presentar-nos tots els seus beneficis i les seves aportacions, no?, en identificar aquestes vivències d'aquests joves, però també adults, no?, que poden beneficiar-se de veure les històries de vida en diferents motius, doncs, de situacions on s'han vulnerat alguns dels seus drets. Doncs el que voldríem preguntar també és com podem fer perquè altres, doncs, tant educadors com professionals, com persones que vulguin, doncs, conèixer i puguin emprar aquest recurs, si ho poden fer, quina seria la forma de poder-ho fer, si ens ho podeu fer arribar. Bueno, primer de tot, molt bé el que has dit, no?, de que realment molta gent pot beneficiar-se d'aquesta eina. És una eina que en una primera instància va ser pensada per a alumnat de secundària, no? Però realment és una eina que es pot aplicar a molts tipus de perfils. Ho hem aplicat a instituts, a universitats, a escoles d'adults, a presons fins i tot. L'Anna després pot explicar una mica. Però bàsicament és això, o sigui, és una eina que pot utilitzar qualsevol persona interessada en la lluita contra la discriminació i la promoció dels drets humans. En el cas dels joves, que és per qui està pensat, no?, ofereix una oportunitat única per desenvolupar la seva capacitat d'empatia i la seva consciència crítica. En analitzar aquestes històries d'altres persones, de joves com ells, poden analitzar també i poden relacionar-ho amb les seves pròpies experiències i poden adquirir una major comprensió d'aquells prejudicis que tenen i de com es perpetuen a la societat. Aquesta reflexió que fan no només els ajuda a identificar discriminacions externes, sinó a reconèixer les pròpies actituds, no?, els propis comportaments. I això és una cosa que al final els prepara per ser ciutadans més responsables i més compromesos. Això en relació als joves. Exacte, però no només els joves, no? Perquè qui també es beneficia molt són els professors, els educadors, no? Perquè aquesta eina els permet introduir temes complexos com, per exemple, la discriminació i la justícia social, no?, a les aules d'una manera molt accessible i molt interactiva, no? Els professors poden utilitzar tots els itineraris que hi ha dintre de l'eina Històries de MOOC, no?, per facilitar, doncs, discussions i activitats col·laboratives que promoguin això, reflexions crítiques, no?, que promoguin el diàleg intercultural, la construcció de coneixement compartit entre els mateixos estudiants, no? I en aquest sentit, doncs, l'eina actua com un pont entre el contingut curricular i les experiències reals dels propis alumnes, no? I converteix l'aula en un espai segur, no?, que és molt important, no?, un espai segur on es poden debatre qüestions difícils de manera oberta i respectuosa. I també és una eina molt potent, no només, doncs, hem dit, pels estudiants, pels educadors, però també per qualsevol institució o entitat que treballi en l'àmbit de l'educació per la ciutadania, o dels drets humans, o de la cohesió social, no? Perquè té una estructura molt flexible que permet que es puguin adaptar a diferents contextos i a diferents contextos educatius. Ara la Mònica, no?, m'ha comentat algú, després em sembla, Mònica, que tens també un llistat, no?, més, una mica més detallat, no?, perquè ens puguem fer una idea, no?, de la gran diversitat, no?, la gran transversalitat cultural i formativa que té l'eina, no? I quan diem això de transversalitat formativa i cultural és justament per això, no?, perquè ho hem implementat a diferents institucions i perfils de destinataris completament diferents, a universitats, a instituts, a escoles, a escoles d'adults, a escoles de gent gran, a escoles d'idiomes, a esplais, a centres penitenciaris també, no?, i amb gent de diferents cultures, és a dir, no només ho hem implementat aquí a Catalunya, no?, sinó que ho hem implementat a Xile, a Mèxic, a la Xina, a la Índia, no? És a dir, amb molta diversitat cultural i amb cultures realment diferents, no? I en totes ha estat un èxit l'aplicació de la metodologia, no? No sé, Mònica, si vols explicar una mica els llocs on concrets, no?, perquè he fet així com molt, jo he fet com molt ventall, no? Sí. Tens Sí, bueno, ja els has mencionat gairebé tots.
Bueno, ho hem aplicat a instituts de secundària, vam aplicar a l'Institut Godella de València, a l'Institut Sants Montjuïc d'aquí de Barcelona, també a l'Institut Alzina, a universitats, en aquest cas, bueno, la Universitat de Barcelona, que és precisament en la que se situa aquesta recerca, aquest article, a la de València, a la Universitat a Distància de Madrid, a la Catòlica de València, a la Universitat de València, a Seques, a la de Granada, concretament al campus que hi ha a Melilla. I després, si sortim del que és Catalunya i Espanya, també s'ha aplicat a la Universitat de Concepción de Chile, a l'Autònoma Metropolitana de Mèxic, també. I aquí és interessant veure que aquesta eina no es va aplicar en carreres d'humanitats o de ciències socials, sinó que precisament es va implementar en alumnat d'enginyeries. Amb un tronc que tenen ells, que és precisament d'aquesta formació multidisciplinar, no? I la importància de treballar aquests conceptes, no? A tothom, no només en aquells estudiants de carreres més això, no? D'humanitats. Bueno, també en escoles d'adults, com has comentat, Anna, l'escola d'adults Canyelles, en una escola d'idiomes d'alumnes xinesos, perquè és una eina que està, com hem dit, en molts idiomes, doncs per practicar el castellà, per practicar l'anglès, doncs també es pot utilitzar en aquest sentit. I també hem fet formacions a diferents professionals, destacat una que van fer alumnat per treballar a l'Holocaust a les seves classes d'història, no? Eren professors d'història i doncs com poden utilitzar aquesta eina per treballar aquest període, no? De la Segona Guerra Mundial i com, bueno, com molts col·lectius, sobretot el cas del col·lectiu de jueus, doncs es va veure tan afectada i conèixer històries reals, no? I crec que així una mica per sobre, he Moltes mencionat. gràcies, Mònica i Anna, de nou. Sí, som conscients que s'ha de sintetitzar molta informació en poc espai, però bueno, per això tenim els nostres articles i, bueno, i allà també doncs, la gent pot aprofundir i llegir una miqueta més. Per acabar aquesta tongada de primeres preguntes per article per separat, doncs ara tornem a arrencar una mica cap a l'últim article d'en David i tornem una mica a l'espectre autista. I la pregunta darrera que faríem específica per aquest article té a veure amb les mesures de suport que es poden rebre des de l'escola, tot i que ja ens has fet 5 cèntims abans, una mica recollir-les, les fases del protocol una mica estipulat i si ens pot fer 5 cèntims de l'índex o de la prevalència que hi ha d'aquest aspecte a les Illes Balears. Gràcies. Perfecte. Idò, no vos assusteu ara amb el protocol, perquè veureu que és un protocol molt llarg que nosaltres fem aquí a les Illes Balears, però és tan llarg que a vegades, per als recursos que tenim a l'escola, és massa extens, però sobretot dona validesa i seguretat en el diagnòstic. El protocol se pot desenvolupar des de dues vessants, part educativa com de la part sanitària. Ara vos compartiré. Molt bé. I el que és el protocol comença sobretot amb una detecció de les dificultats que tenim amb el nen. El tutor manifesta pues, precisament que ha detectat dificultat de socialització, comunicació, rigidesa, més totes les característiques que abans hem definit de l'alumnat TEA a l'escola i que moltes vegades no es tenen en compte. Esperem una mica que en David pugui tornar a connectar i mentrestant anem a les preguntes de tancament, si us sembla, Lluís. Bueno, doncs una mica per tancar la sessió, després quedarà pendent això que el David que ens acabi d'explicar en el seu torn, eh? Però una mica per fer el tancament de les últimes grups de preguntes per cada un dels grups dels articles. El que pregaríem una mica és que ens feu amb rem 5 minutets, una mica escaixos, per una mica tancar la sessió d'avui a 2 quarts, que és la idea que teníem prevista. Que ens pugueu fer 5 cèntims de les principals conclusions que heu aportat. Si voleu fer esment una mica a l'apunt metodològic on heu arribat, ho podeu fer. Si no, bàsicament és això, no? Saber quines són les conclusions principals de les que arribeu amb els vostres estudis, que no deixen de ser els articles que presentem avui són de caràcter científic, són articles de recerca i, per tant, doncs, una mica saber aquestes conclusions, aquestes aportacions principals a les quals també doncs farà que sigui seductor el vostre article de llegir
i per tant també el vostre moment de glòria per poder acabar de decidir a l'audiència que els llegeixin, que més que convençut seguríssim. Eh? Però una mica comencem amb el mateix ordre, si us sembla. Comencem amb l'Anna i la Mònica, després hi ha l'Anna Girbau i després li deixem una mica més de temps, si en cas el David, que es pugui acabar d'expressar si pot connectar amb facilitat. Gràcies. Doncs no, deia que les nostres recerques sobre la implementació d'estudis de MOOC el que han posat de manifest són diversos aspectes bastant rellevants sobre, per la pedagogia intercultural i la lluita contra la discriminació. No? Primer, desenvolupament de la consciència crítica. No? Els resultats mostren que els estudiants que participen en les activitats d'estudis de MOOC són capaços de reflexionar profundament sobre les seves pròpies experiències de discriminació i també reflexionar sobre la dels altres. No? I aquest procés d'autoanàlisi els ajuda a prendre consciència dels seus propis prejudicis inconscients, no? I a desenvolupar una major sensibilitat cap als altres. També hem notat doncs, això, un empoderament personal i col·lectiu. És a dir, els estudiants han destacat com l'eina els va permetre no només entendre les dinàmiques de discriminació, sinó també desenvolupar una actitud activa i crítica cap a aquestes, no? Cap a les discriminacions. I van expressar sentiments d'empoderament personal en la seva capacitat de reconèixer la injustícia i actuar en conseqüència, tant en l'àmbit individual com en l'àmbit col·lectiu. I sobretot creiem que, no? Abans quan ho parlàvem amb Mònica, que fomenta bàsicament la copedagogia, no? I com se'ns ha saltat les rut preguntes, doncs, si vols acabar tu no, explicant no, com, per què creiem que fomenta la copedagogia, Mònica. Sí, vaig molt ràpid perquè sé que anem justos de temps, no? Però, bueno, destacar, doncs, una mica explicar la recerca, perquè sí que hem explicat molt què és l'eina, però, bueno, que és interessant que el llegiu perquè és un estudi on hem analitzat les narratives dels alumnes que han fet servir l'eina i a partir d'aquesta sessió que han tingut doncs han tingut unes reflexions, no?, que ens han portat a aquests resultats que molt bé has explicat, Anna, no? I a comprovar i ratificar doncs, el que ja vèiem, no?, que realment Stories That Move i els materials que proposa van molt en línia amb el que és l'enfocament ecopedagògic, no?, que contempla l'autoeducació, la coeducació i l'altereducació. Si voleu saber més sobre això, doncs us podeu llegir l'article. Molt bé. No m'he saltat preguntes, us les he agrupat, eh? Heu de record. Sí. Però, Anna, hem comprimit, però està molt interessant tot i teniu temps d'explicar més. I si us heu deixat alguna cosa explicar, després al final ho podem reprendre sense problemes. Eh? En tot cas, Anna Girbó, seria el teu torn i el mateix que elles. Eh? Vull dir que a l'hora d'expressar les conclusions i allò que porta el teu article, evidentment pots fer un apunt metodològic de com anar a la recerca. Eh? Vull dir que ho pots integrar en un speech que són 5 o 6 o 7 minuts, no passa res tampoc. Gràcies, eh? Perdoneu. Aquest article que parteix, com deia la Ruth, no? Que són articles de recerca i, per tant, parteix d'un estudi de recerca, el que buscava és veure o analitzar si la natura influenciava en la creativitat infantil. Una primera pregunta que ens podem fer a partir d'aquest gran tema, perquè evidentment és un gran tema, és què entenem per creativitat. Veiem d'entrada que és una condició inherent a l'ésser humà i, per tant, de la mateixa manera que no podem deixar d'aprendre, tampoc podem deixar de ser creatius i creatives. Per tant, totes les persones tenim la capacitat de ser creatives i aquí destaquem la creativitat com aquella capacitat que conjuga l'acció i la reflexió amb la capacitat de transformar la realitat. Perquè és la definició que més s'ajusta, no?, a aquesta observació de l'entorn natural. Fet aquest apunt de
quin concepte ens servia per partir de l'element més teòric i conceptual. El que s'ha fet és analitzar tres grans aspectes que considerem que són els més rellevants en l'expressió de la creativitat en els infants, com són el joc lliure, la motricitat i l'educació estètica. El que hem vist, doncs, que bàsicament pel que fa al joc lliure, doncs, sí que és cert que la natura influeix positivament en el desenvolupament de la creativitat a través del joc lliure. Per què? Doncs perquè els entorns naturals ofereixen elements i materials de baixa estructuració que afavoreixen una major imaginació. Per exemple, doncs, un tronc, una branca, doncs, al mateix temps que pot servir com un element de construcció, també pot servir com un cotxe, una nina, un element, una espasa, no? Tot allò que l'infant s'imagina. A més, aquest material és mòbil, per tant, el poden situar allà on vulguin, el poden transportar, el poden modificar, el poden ajuntar amb altres tipus de material. Per tant, la riquesa és molt gran. Si ens fixem en la motricitat, també veiem que la natura ofereix molta diversitat i, per tant, influeix també en la capacitat creativa. Per què? Doncs perquè els contextos naturals, doncs, ofereixen una gran diversitat de superfícies i de relleus. Per tant, l'infant ha d'anar jugant amb aquesta diversitat i experimentar com es mou en aquestes diferents superfícies i relleus. També veiem que dona l'oportunitat que l'infant pugui viure el risc i que sigui de manera autònoma qui posi límits a allò que pot fer i allò que no pot fer. Per tant, promou l'autoconeixement. A vegades, no, hi ha molt debat sobre què és perill i què és risc. Entenem que no posem els infants en situació de perill, però sí que posar-los en contextos en què puguin experimentar el risc fa que ells i elles, doncs, hagin de posar aquests límits del què poden fer, el que no poden fer o el que podran fer més endavant. I, per tant, doncs, això afavoreix enormement la creativitat. A més, si ja agafem l'última part, que és el tema de l'educació estètica, el fet, no, de poder admirar un paisatge, un entorn natural, els processos naturals que s'hi desenvolupen, doncs, promou que es pugui cultivar aquesta sensibilitat i aquesta creació de caràcter més artístic. Per tant, diríem d'entrada que sí, que la natura influeix positivament en la creativitat infantil. I jo destacaria d'aquesta recerca la metodologia utilitzada i sobretot els instruments que ens han servit per poder estudiar i poder arribar a aquestes conclusions. S'ha utilitzat una metodologia qualitativa amb l'objectiu d'entendre la realitat. I s'ha fet a partir d'un estudi de cas, en aquest cas de l'Institut d'Escola Josep Maria Xandri de Sant Pere de Torelló. I a mi sí que m'agradaria destacar, perquè crec que és un dels punts forts de la recerca, els diferents instruments utilitzats i la quantitat de persones participants, perquè aporten una gran diversitat i una gran quantitat d'informació que han donat moltes dades per poder ser analitzada.
En aquest sentit, si parlem de persones participants, doncs hem de destacar la participació dels infants de l'Institut Escola. Era per nosaltres molt important comptar amb la veu dels infants. S'ha comptat amb els mestres i les mestres de l'escola i s'ha comptat amb persones expertes tant en processos de naturalització com en tema d'espais, en temes de creativitat, que també han ofert doncs, la seva perspectiva. Pel que fa als instruments, doncs, s'han utilitzat des d'observacions, dibuixos. Tots els infants de l'escola han fet reflexions a través de dibuixos que després s'han pogut analitzar. Per tant, hem tingut un volum de 220 dibuixos que ens han aportat molta informació. S'han fet diferents registres on s'han analitzat la vinculació que tenien els infants en cada un dels espais naturals en els quals es vinculaven. També s'han analitzat diferents creacions artístiques. Per exemple, els infants, juntament amb el mestre de música, van elaborar una cançó explicant com se sentien en un entorn natural i aquesta cançó la podreu trobar a l'article. És molt interessant i dona molta informació. I després doncs, també s'han fet grups de treball i grups de discussió. I crec que totes aquestes dades i tot aquest ventall ofereix mirades molt diferents, però que aporten un ventall molt, molt ampli a la recerca i també donen rigor i validesa a les conclusions aportades, que us convido a llegir més extensament a l'article. Moltíssimes gràcies, Anna. Bueno, gràcies als tres que heu parlat de moment. I ara és el teu torn, David, que en tot cas, com que abans t'has quedat sense connexió, hem avançat una miqueta i llavors et donem ara la paraula una mica de tancament, en el sentit de que puguis acabar d'expressar el que abans ha quedat una mica així entretolligat i també al mateix temps que ens puguis també doncs, expressar el mateix que han fet les companyes, una mica les conclusions finals del teu article, aquells elements motivacionals, perquè si algú no està convençut, que crec que tothom està més que convençut, voldran doncs, llegir amb més ganes el teu article. I si entremig vols fer algun apunt metodològic, doncs, bueno, com han fet les companyes, està molt bé perquè al fi de comptes no només parlem i difonem idees interessants, sinó que a més les hem fonamentat amb rigor científic, no? I darrere doncs, hi ha tot un treball de recerca important. I agrair-vos també aquest apunt. Tot teu, bé, David. Primer de tot, disculpar-me perquè estic en plena tormenta i va i ve el que és internet. Aniré ràpid perquè no sé quants minuts me quedaran. Dir-vos, bé, que tenim un protocol a nivell educatiu que és el que vos comentava, un protocol que és molt extens, però sí que ens dona molta validesa i seguretat a l'hora de fer el diagnòstic. Aquí a les Illes Balears tenim un equip que es diu Equip EADISOC, que és un equip conformat per el que és pediatria, neuròleg, psiquiatre, psicòloga i orientador de centre, en el qual estem totalment coordinats i fent el que són les valoracions diagnòstics, tant el que és escola pública, concertada, privada, com a nivell clínic, que duim una coordinació a nivell d'equip que és molt gran. Llavors, és un protocol que sí que és cert, jo vos dono que ja pas a que pugueu llegir la nostra investigació, article, i ho pugueu veure, i sobretot perquè, malgrat sigui molt llarg i estiguin implicats molt de professionals de diferents àmbits, sí que ens donen molta seguretat a l'hora de diagnosticar una problemàtica de neurodesenvolupament com és el TEA. Sobretot fer menció de que el TEA no és una malaltia, és una problemàtica que no se cura, se pot minimitzar, però mai curarem el TEA amb medicaments. Podem minimitzar el que són les comorbiditats que té associat l'alumnat TEA. Referent al que és en el percentatge d'alumnat que nosaltres hem vist aquí a la nostra investigació, hem descobert que només se diagnostiquen
un 10% d'alumnat té dona. I això són fonts d'informació a nivell de lo que és l'estat espanyol. Per tant, hi ha una infravaloració o infradiagnòstic de lo que és alumnat TEA dona. Un per què? Primer de tot perquè les proves, com tenim nosaltres, les NAICA, senyal d'alarma de lo que és el TEA o l'ANSE, estan destinades sobretot a població masculina. I un altre és perquè les dones TEA es camuflen molt més que no l'alumnat TEA homo, sobretot en tema de socialització, comunicació, etc etc etc. De fet, el que vos comentava, només un 10% de l'alumnat és TEA dona. Una altra de les coses que hem pogut veure en la nostra investigació és que hem passat en 5 anys només de tenir 1.000 alumnes diagnosticats a l'escola de pública de les Illes Balears a tenir-ne ara mateix més de 4.000. Això són fonts oficials des de recurs. I va un augment. Per tant, hi ha un creixement molt exponencial de lo que és aquesta problemàtica de neurodesenvolupament. Les causes poden ser causes genètiques, socials... Bueno, doncs jo crec que anirem fent cloenda i si en algun moment apareix en David, doncs li donem la paraula, si no hauríem d'anar tancant. Bueno, em sap molt de greu que baixi al seminari, a veure si pot tornar a connectar ràpidament, si no, doncs, bueno, ja l'haurem de convidar amb un altre. Però en principi, doncs, bueno, volia fer el primer tancament. Ara, Josep, et dono la paraula també, eh? Però, bueno, agrair sobretot als nostres autors, perquè realment és l'essència de la Revista Catalana de Pedagogia, són aquests escrits i aquestes recerques del rigor i del nivell en els que no només escriviu i participeu, sinó que, a més, després us convidem també a explicar i a difondre, amb la qual cosa, bueno, molt agraïda de les quatre persones concretament que esteu avui aquí. I, bueno, tot i que en David ara no hi és, però, bueno, també agraïm la seva participació. I, bueno, té dos mencions més, de cara estem al mes d'octubre, però al mes de novembre ens venen molta, se'ns gira molta feina, eh, Josep? Per una banda, publicarem, jo he d'escombrar cap a la revista primer, publicarem el segon número d'aquest any, del 2024, que concretament serà el volum 26, que porta per títol La intel·ligència artificial a l'educació, una aposta des de la pedagogia, en el qual participen 6 articles, també interessantíssims, que us convidem a llegir en breu, en el proper mes. També dir-vos que, doncs, el proper webinar, que serà l'any que ve, el 2025, cap al març, acostumem a fer-lo, doncs serà de difusió d'aquests articles justament sobre intel·ligència artificial. Ja farem les convocatòries pertinents que fem sempre. I després també, bueno, segurament tu, Josep, aprofundiràs més, però deixa'm dir que també tenim ara res a les portes, el que serà el nostre segon Congrés de la Societat Catalana de Pedagogia, que porta per títol Tendències d'èxit, realitats emergents i noves expectatives en educació, que es realitza el 28, 29 i 30 de novembre, per tant, ja mateix, a la Seu d'Urgell i a la Universitat d'Andorra, en sessions simultànies, i que tenim moltes ganes d'aquesta segona experiència. També us direm que les millors propostes, com vam fer la primera edició, doncs, també seran difoses i publicades a la nostra Revista Catalana de Pedagogia. Ja tenim ganes de començar a veure quins articles seran. I finalment, i et passo la paraula, Josep, també animar-vos als que ens escolteu i que encara no sigueu socis de la Societat Catalana de Pedagogia, que formeu part, que a la web, diguéssim, estan totes les bases, és bastant econòmic, bastant, i dona moltes prestacions de participació en tots els actes i, a més, doncs, col·laborem amb la difusió i el manteniment d'aquesta societat catalana. Josep, bé, no sé si el David vol dir alguna cosa abans de tancar. David, perdó, eh? Moltes gràcies, Ruth. Bé, David, la tormenta ens ha fet aquí una mala passada, però la veritat és que el missatge que volies transmetre jo penso que ens ha arribat perfectament i, per tant, doncs, t'agraïm moltíssim la participació, la satisfacció. Doncs, bueno, estem lluny en distància, tenim un mar entremig, però som molt propers, diguem-ho així, amb els ànims. I per descomptat, des del punt de vista visual ens podem ajuntar, malgrat les dificultats tecnològiques. Bé, agrair-vos simplement la participació, els panelistes,
a l'Anna Girbau, a la Mònica, a l'Anna Aroa i al David Sánchez, i també, sobretot, a la nostra coordinadora, la Ruth Vila, que ens ajuda moltíssim i coordina d'una manera magnífica tots aquests webinars. Simplement, ella ja ha fet un tastet de lo que us volia comentar, convidar-vos ara en aquest moment al nostre segon Congrés Internacional de la Societat Catalana de Pedagogia, que es farà els dies 28, 29 i 30 de novembre a la Seu d'Urgell i Andorra. Ara en aquest moment estem tenint un bon èxit d'inscripció i bé, esperem molta més gent i per tant doncs, convidar-vos a tots plegats a poder gaudir, sobretot de gaudir de l'aprenentatge conjunt, de l'aprenentatge plegats i també de la presència i disfrutar de la presència conjuntament, que són normalment sempre els congressos que celebrem nosaltres, la Societat Catalana de Pedagogia. Moltes gràcies i a reveure. Fins a la propera.